Endolen les arrels, com una rampa a mig camí del cor i el de casíl·labs. Em dol sentir-me trist, com les llimones enrosades d'hivern. Em dol la ràbia de mirar-me un espill minat d'arrugues. El meu poble és tan vell com l'hora baixa i tan jove com l'alba. Les històries són filles del carrer, com les falsies. Les muralles no creixen, són la història feta lluita i marès. Colomes blanques reciten pel merlets romansos bèl·lics. Som davant de la guerra, per tant, vaig néixer en la Gambosina, que ara no existeix ja, un departament, un pis allà, i vaig viure tota la infantesa i la joventut allà mateix. Vaig fer feina en el camp, ser el que és la vida del camp d'aquell temps, que era molt més dura que ara, perquè no hi havia tanta maquinària ni tantes perfeccions com ara. I tot la vida feia mà. Això el que és anar assegant la faus, això el que és garbatjar, cantar de Montsera, totes aquestes coses. Allà en la Gambosina, que teníem una era, teníem una sínia, i jo donava una mà a mon pare, sobretot quan el meu germà major se'n va anar en el servici, que jo anava a escola encara, per una guanya de 10 anys, i els dematins van d'anar a escola, havia d'anar a llaurar una roixa, m'aixecava damunt un ego que teníem, una estrella, i anava a llaurar, i a les 9 havia de ser a l'escola. O sigui que des de petit vaig a basar sobre el que costa la vida i com l'hem d'estimar i donar valor a les coses, precisament per lo que costen. Vaig anar a escola fins als 14 anys, que no tenien del peix perquè era un batxiller, llavors no era com ara, que està solcant de tothom, sinó que havia de pagar, vaig anar a examinar-me d'ingrés, de batxiller, a mi mateix, però llavors no vaig d'un davant. Jo tenia un grup d'amics que encara seguint l'amistat, i sobretot que de cada dia, com més passen els anys, més recuperes aquelles amistats infanteses. Les arrels es tiren sempre, vulguis o no vulguis, el poble, els amics d'un temps i tot això. Amb aquests amics jo feia vida normal, anàvem en el passeig a acompanyar qualcallota, per les verbenes anàvem a ballar, llavors que allà mos renyava perquè havíem ballat de ferrat, i per les balleries, no en parlem, i mos desfressàvem i anàvem a fer serenates per les verges i per Nadal, que fèiem la nit de Nadal amb els amics, etc. O sigui que vaig ser, considero, un jove completament normal, no d'aquells que diuen missa de quan són petits. De la meva edat hi havia alguns que ja són morts, per exemple, Sebastià Pasqual, en Miquel Gaià, però llavors el meu cosí, en Mateu Xerubí, en Pedro Colom, en Pere de la Costa, en Miquel Bassó, en Agustí Verjo, en Miquel Ros, en Miquel Rinyón, tots aquests eren de la meva pandilla, diguem, en Sebastià Malater, en Jaume Pillo, en fi, tot aquest, de la manca de la mateixa data. Aquells anys també era quan hi havia l'esplendor, diguem,
de secció catòlica. Vaig ser aspirant de secció catòlica, estem de Sas d'Oro, el vicari, don Gabriel Fuster, i després vaig passar jove, vaig ser de la junta directiva. Havia anat a un curset de cristiandat, que quan tenia 17 anys, i havia intensificat un poc la vida de pietat, que dèiem, i el contacte amb l'Església i amb la Acció Catòlica, en el centre de joves. Vaig ser també encarregat també una temporada d'un grup d'aspirants, altres més joves, que també encara conservam molta bona memòria i bona amistat. I molta gent me deia, tu acabaràs capellà o acabaràs frare. Hi havia gent que m'ho aconsellava, tu hauries d'estudiar i hauries de... I llavors una de les poques maneres d'estudiar per gent pobra era anar al seminari o anar a la Porciúncula, un noviciat o un lloc de formació de religiosos, perquè diguem, la gent no estava per pagar uns estudis així com així. I res, ja m'ho anava pensant, mentrestant tot allò me sonava que a meva mateixa, que ara m'ho deien, i tal, i tu hauràs de fer de pagès tota la vida, i tu podries fer més coses. I un dia se'ls així, em va pegar, record que estava amb un pare arrebessant herba dins un favà, no sé, allà en la cosina, i se'ls així em va pegar la idea, sac, com un llamp que te pega, i que te diu, no, me n'he d'anar al seminari, i ja no em va fugir puts idea. Vaig consultar en el vicari que hi havia llavors, que era don Joan Font, i després vaig dir a la família, i res, i així se va realitzar la cosa. Vaig entrar en el seminari l'any 56, per setembre vaig anar a examinar-me, en l'estiu havia estudiat llatí i primer curs, les assignatures de primer. Recordo que vaig tenir de professor de llatí, don Llorenç Galmés, Garbeta, que era de vicari, don Joan Font ja se'n havia anat aquell mateix estiu. I ell mateix, en la moto, un gutzi que tenia, em va dur en el seminari a examinar-me. I me vaig examinar d'ingrés i de primer, sense aixecar-me de la cadira, ho vaig dur tot aprovat. Ja havia tocat en la banda de música durant 8 anys, hi vaig tocar, tocava el trombó, i aleshores vaig dir, ja què és, he estudiat el primer, he estudiat el segon, he estudiat tal altre mètode, em vaig estudiar 4 o 5, i van dir, bé, m'examinaràs només de primer. I jo vaig dir això, i llavors el que m'examinava, que era don Guillem Fiol, va dir, mam, canta aquesta altra lliçó, cantava aquella altra, i així, i em va examinar de cop, sense aixecar-me la cadira, de 5 cursos de música, de solfeig. Bé, això va ser una cosa que es va comentar dins el seminari, perquè era un cas únic i no s'havia donat mai, perquè no me'n perdonaren cap curs, malament en aquesta edat. Jo vaig acabar en els 31 anys, o sigui, llavors eren 13 anys, comptaven els estudis de seminari, des del dia que començaven normalment en els 10 anys, fins que acabaven. Jo vaig començar en els 20, vaig acabar en els 31. I vaig tenir ocasió d'anar a fer oposicions a la Sapienci, i allà vaig treure les oposicions, i hi vaig estar 8 anys. Hi va haver un canvi de birba, que va venir don Rafael Álvarez Lara, s'havia mort don Jesús Enciso, i quan va venir don Rafael, ell havia estat a Comillas d'estudiant, i aquí hi havia alguns comillesos, com era don Sebastià García Espalou, ell principalment, que era un gran entusiasta de Comillas, que també havia estudiat, i va dir, per què no fundam entre els col·legials habituals, o sigui, els antics, els capellans que antigament havien estat dins la Sapienci, una subscripció per pagar una beca, per enviar qualcú a Comillas.
I vàrem fer aquesta col·leta i vam estar per dia ni dos. Vam anar en Sebastià Mesquida, d'Artà, i jo. Vaig estar 2 anys allà, vaig fer la llicenciatura en teologia. Un any abans de que Batlló, l'any 66, varen demanar també en el bisbe don Rafael si mos podia ordenar per allò tenir l'altre any per dedicar més a fons a preparar l'examen de llicenciatura. Vaig ordenar el 66 i vaig seguir estudiant fins a l'estiu del 67, que vaig obtenir la llicenciatura, i m'enviaren de rector a Peguera, que estava a 100 quilòmetres de Cap de Pere. Era que era el capellà que estava més en fora del poble. Però vaja, hi vaig aguantar 12 anys, si mateix, i allà vaig fer feina en la joventut, però vaig estar ficat també en l'associació de veïnats, vaig a la vocal de l'associació, vàrem fundar un club artístico-esportiu, el CADE, i vàrem fer comèdies, jo em vaig dirigir un parell i vaig actuar també, i vàrem fundar una revista, Bona Mar, que va durar fins que jo me'n vaig anar d'allà. Vaig anar a Sant Macià, i a Sant Macià, un poblet petit, un poblet que pareixia, en el veure de molts, pareixia que anava com a castigat o no sé què allà, però vaja, van ser per tot els anys més fructífers de la meva vida com a capellà, perquè allà me vaig, bé, ja de tot d'una vaig entrar en contacte amb l'escola mallorquí de Manacor, i vaig donar unes classes de català per adults allà a Sant Macià. Llavors, en aquest temps, vàrem fer una sèrie d'audiovisuals de cultura de Mallorca. Quan vaig estar per Florida, corrents vaig a mirar-la, perquè sé que hi sol haver davall qualque margalida. Com està ferit, ja l'he volgut a coi, la mana d'una roba... Ròquies varen oferir anar de rector a Montuïri formant equip solidari amb altres parròquies, com eren Montuïri, Porreres i Algaida. Aleshores, a Montuïri mateix hi havia en Andreu Genovart, que vosaltres coneixeu, que convivíem a la mateixa rectoria de Montuïri. La que en Andreu, com que tenia un càrrec, jo se sabia d'anar molt a Palma i era jo el que duia pas de la parròquia. Llavors a Porreres hi havia Tomeu Tobler i al Gaida hi havia mos Antoni Gili, mort fa poc, que amb el qual mos coneixíem molt també. I bé, i a Montuïri vaig estar 5 anys i llavors el bisbe em va proposar per anar a fer un altre canvi i anar a la colònia de Sant Jordi. Entre altres raons, suposo que n'hi havia d'altres naturalment, no? Va dir, perquè diu allà, diu, tindràs temps per dedicar-te a pintar i escriure, que jo considero que això no ho has de deixar i això has de tenir totes les facilitats per part del bisbat perquè puguis desenvolupar les teves aficions, les teves qualitats, etc. I vaig estar 9 anys, i llavors de la colònia el bisbe Teodor Maté me va demanar per anar a l'Alqueria Blanca i al Llombards. I a l'Alqueria Blanca hi som encara ara, fa 10 anys i un poc, i en Llombards em vaig cuidar durant 4 anys. Des de l'alba del gall i del rellotge, les mans em fan olor de camamilla, vent groc de tramuntana, pels palats s'insinuen preludis de tisana, rost de fonoll marí, d'amics endèmics, bevarades de sal i pedra viva, al fons el cap del freu, gavines mudes porten llavors d'estiu
el bull de l'olla. Vaixells a mig camí de la frissó cerquen fites de xarxes i palangres. Silenciós de llum, el far medita. Vaig començar a fer, quan era lloig, ja, quan anava en els 10 o 11 anys, ja vaig escriure alguns versos, els primers que vaig fer, amb una excursió que vam fer a Canyamel i a les coves, i vaig fer una petita glosada, diguem, i va tenir molta acceptació. Jo m'estranyava que fessin cas d'allò. I d'aquí va començar. I llavors, sobretot en els 15 o 16 anys, m'hi vaig dedicar més de ple a escriure poesia amorosa, per exemple, o poesia religiosa, normalment. I també, durant uns anys, vaig ser corresponsal del diari de Mallorca, aquí a Capdepera, que llavors depenia del Bisbat, i vaig enviar cròniques també. Tot això em va servir per entrenar-me un poc dins el món de les lletres. Llavors, quan ja vaig entrar en seminari, més m'hi vaig dedicar, perquè vaig adquirir una formació humanística que em va servir de molt per tota la meva trajectòria. Jo tenia un defecte, diríem, que era que me posava a escriure i feia un poema llarg de 100 versos, o 100, o més de 100. I fins que va arribar un moment que dic, no, jo he de condensar la meva poesia. I vaig agafar com a estructura, diguem, el sonet. El sonet són 14 versos, i amb 14 versos vaig de dir tot. I vaig començar a dir-me el sonet. I vaja, i com que tenia domini de que síl·labs i tot això, i de les rimes, hi va haver un any, record que era l'any 71, que durant l'estiu em vaig fer d'haver 80 sonets, en 2 o 3 mesos, o sigui, va ser com una diarrea sonetística, però vaja, va ser per mi un gran entrenament. Bé, jo quan vaig guanyar Ciutat de Palo, el vaig guanyar ja amb una col·lecció de sonets, de 24 sonets, la tasca era el títol general. I, però mentrestant no s'havia publicat cap, no sé, damunt d'una revista o damunt d'un diari o el que fos, i el 75, l'any 1975, va sortir el meu primer llibre de poemes, que era Encara que no em donin la paraula, que era el primer vers d'un d'aquells sonets que vaig fer l'any 71, i que em va editar l'editorial Moll, la col·lecció Balanguera de poesia. Don Joan Maria Llompart me va ajudar a fer la selecció dels poemes i els distints apartats, i en Jaume Sant Andreu me va fer el pròleg, el primer llibre de poesia. Per mi, la poesia, la pintura, tot això va molt lligat, però en essència tot és poesia. Jo quan pinto un quadre, faig poesia. El meu quadre ja entenc que siguin allò un poema visual, diríem, no? Que te comuniqui aquella pau, aquella serenor, aquella, allò que ja crec que falta en el món d'avui. O sigui que, i quan faig poesia també pint, diríem, no? O sigui, allò és la meva descripció, de les meves metàfores, això, tenen qualque cosa pintòrica. La quarta, la cinquena, la sisena, sis cordes tens, i terra cavalcada, anava dins l'hivern, la primavera, anava dins.
dits d'aranya. Fou de la meva lira la companya. Al jardí de les muses que en recorda. Perdona si t'ofenc, més jo voldria que aquest sonet vibrat en l'harmonia d'una guitarra, d'una catorze cordes. Sempre m'ha agradat molt la cultura popular, que surt del poble, que el poble la fa, perquè és una cultura viva, no? Que no se llegeix ni se contempla, sinó que se viu. Sis cordes tens, i terra cavalcana, anava dins l'hivern, la primavera. Bé, l'excursionisme ja sempre m'ha agradat molt la natura. I bé, vaig néixer en el camp, vaig fer feina en el camp molt d'anys, etc. No? Però dedicar-me a l'excursionisme d'una manera més intensa vaig començar a principi de l'any 78, que em vaig integrar en l'Estalvi d'Auba, que havia fundat en Pep Estalric, de Sant Joan, i en Llorenç Tous, també era un dels fundadors, etc. No? I aquest mateix dia va començar també el Bisbe Teodor. Pots dir que varen familiaritzar molt amb el Bisbe, sobretot anant d'excursió per la muntanya, que és quan neixen les verdaderes amistats i quan se vol la senzillesa de la gent. No? Amb un ramat de veus amigues, amb un company baixant camí cap a l'altre. Després, l'any 2003, també en Pep Estalric era el capellà que deia la missa del patró dels excursionistes, Sant Bernat de Menton, que cada any el GEM, el grup excursionista de Mallorca, organitzava una sortida a una muntanya, diu una missa allà, i després una mica de berenar, de pa amb oli, o el que fos, i així en Pep ja se trobava bé i em va dir: tu podies agafar aquesta tasca. I vaig començar el 2003 i continuo cada any dins la missa en un lloc. Sempre m'he sentit compromès en tot el nostre, el nostre paisatge, la nostra llengua. És aquell lema de que si tu la vius, viurà. O sigui, que pareix que de cada vegada la gent va agafant consciència. Per ventura, arrel de les sabatades, de les coses que han pegat la nostra llengua, arriba un moment que la gent indiferent arriba a reaccionar i diu: ep, i aquí on anem? No? I se dona compte, no?, de que corrom el perill de perdre un gran valor, un gran patrimoni que hem heretat i que tenim l'obligació de fer hereus a les noves generacions. En el món els qui comanden són les multinacionals, és el gran capitalisme.
Això a nivell de països i a nivell de consumidor, de la gent d'esquerra, d'igualtat, de justícia i tot això, però és que anem més enrere que no endavant. La gent un temps era més pobre, però al mateix temps era feliç. Avui en dia la gent ambiciona i la mà com més té més brama i tanmateix no és feliç. Perquè els rics cada dia són més rics i els pobres cada dia són més pobres. I les desigualtats arriba un moment que es queixen. Molt s'agrada cantar perquè som de cap de pera on tot l'any és primavera i sou penets de demà. Cap de Pere sí, sempre ha estat un poble molt polititzat, diria jo. Perquè sempre hi ha hagut cosetes. Ara bé, és un poble que té sobretot una gran sensibilitat musical. Jo crec que la música té aquesta capacitat de posar harmonia en la música i en la vida. Hi ha hagut molta immigració i això fa que el poble perdi bastant d'aquell caràcter que tenia un temps. Patronats de Sant Antoni, grups que se moven per un vent i l'altre, ara s'obriria de l'Esperança, i són, diríem, intents de que el poble no perdi ses arrels i d'anar a defensar aquelles tradicions que feien que el nostre poble fos diferent dels altres. Normalment la gent assimila l'església amb el papa, els birbes, etc. No? És de dalt. Per iglesi són tots. Jo me sento iglesi, però amb moltes coses del papa no estic d'acord. Quan hi merda, de la conferència episcopal, Rocco i companyia. L'església apareix en una etapa d'involució, de tornar arrere, de reculada, que apareix que hi ha sectors que volen eliminar o llevar força a el que va dir i va aportar el Concili Vaticà II. Ara crec que els capellans i els cristians de base han de seguir caminant i cercant més l'Evangeli que el que puguin dir els bisbes. M'esforç per ser optimista i mirar les coses amb una certa esperança. Posta la paraula esperança, m'ho diu molt en altres gavellins. I crec que no l'han de perdre mai. Ja crec que hem de mirar el poble, hem de mirar el futur, hem de mirar l'església, hem de mirar el món de la cultura amb esperança. De que si aportam el nostre granet d'arena perquè esperança és activa, no és esperar mans plegades, sinó anar fent coses esperant que un dia se realitzarà allò que nosaltres pretenem i aquell objectiu que nosaltres tenim més o menys clar. S'ha construït massa. Per exemple, els palats, allà, un que va vist verge, que allò pega, fa mal en els ulls. Esforçant molt, tant dins del món polític com dins del món cultural, com dins del món de convivència ciutadana, d'anar aportant a tots la nostra visió, la nostra iniciativa i sobretot la nostra feina per deixar el món un poc millor d'així com l'han trobat. Dir-vos adeu. La tarda és tendra i encara em queda alè per al poema. Encara hi resten flors al meu jardí per tronyallar garlandes de diàleg al voltant de la clastra mig en runes. Encara us puc brindar licors de festa amb aromes de fruita casolana i de suar fatigues de motxilla pels paisatges inèdits de Mallorca. Encara puc cantar i alçar senyeres pels camins empedrats i per les places on va filant arrels la balanguera. Encara tenc al cor retalls de somni i somriures d'infant per empaltar de pau les oliveres.